Malgrat la situació de confinament que es viu aquests dies, Granollers no ha deixat de celebrar actes culturals. Un d'ells, el concurs Grador Viu-lo en pantalla gran, que enguany les entitats organitzadores han decidit adaptar-se a la situació actual i han retransmès els 10 curtmetratges que s'hi han presentat a través del canal d'Instagram Grajove. Aquest divendres també han fet públic el veredicte final. Tota la prèvia ja estava feta. Tant ens vam trobar amb el jurat, com havíem decidit els guanyadors, com l'entrega dels curts que es presentaven. Llavors, en aquest sentit no vam tenir cap problema, sí que després ens vam haver d'adaptar i buscar la manera que teníem més fàcil per arribar als joves. I aquesta manera era l'Instagram, no hi havia cap altra eina que potser arribés d'una manera tan directa als joves. En la categoria entre 12 i 17 anys de temàtica lliure, el curtmetratge guardonat ha estat 3 AM del grup Rodando Studios. En l'apartat de 18 a 24 anys, el premiat ha estat La memòria dels arbres del grup Zero Tancada. La sorpresa, però, ha estat en la categoria de 25 a 35 anys, que ha estat declarada deserta per falta de participació. En aquestes darreres dues categories, el tema central havia de girar al voltant de l'emergència climàtica. I a la menció especial en pantalla, el premi ha estat pel curt 2050 de Daniel Martín. El nivell va ser bastant elevat i això va provocar que el jurat en algun moment dubtés a qui donar-li el premi. Els joves premiats rebran un passi doble gratuït durant 3 mesos per veure totes les projeccions del cinema Edison i dotacions econòmiques de 200 euros en material audiovisual. El curtmetratge amb menció especial es projectarà abans d'una de les pel·lícules de la programació regular del cinema Edison i rebrà 100 euros en material audiovisual.